Colònia és el bressol de la nostra història. La possessió era el punt de confluència de tres mons separats per una barrera invisible però infranquejable: senyors, amos i jornalers. I la vida seguia tan conservadora com sempre. Fins que, de sobte, una espurna de transformació ho va il·luminar tot. Començava, així, una nova i apassionant història. La possessió de Colònia se situa a la vall del mateix nom dins el terme de Pollença. A mitjan segle XIX era arrendada als amos Guillem Coll Torrendell i Antònia Cifra Seguí, que, després de dues filles, varen tenir, el 15 de febrer de 1852, un nou fill, Guillem Coll, a qui encara seguirien 4 germans més. La família Coll Torrendell era nombrosa, com era habitual entre els amos de Mallorca. D'aquesta forma, podien explotar amb més facilitat les riques terres de Colònia. En el moment del naixement de Guillem Coll, el propietari o senyor de la possessió era Guillem Ignasi Cifra de Colònia o Ryan. La seva casa pairal era al carrer de Mallorca, número 32, de la vila. Un gran casal per a una important família de Pollença. Els Cifres de Colònia eren una família de la mà major, de l'antiga mà major mallorquina, pollencina, i que presenta una evolució similar a la resta de la mà major. Però el destí no va ser venturós amb Guillem Ignasi. Abans que complissin l'any de vida, va veure morir fins a 3 fills, els quals enterrà, amb tristesa, a la capella de la possessió. Després, morí també la seva pròpia esposa. L'heretat de Colònia no tenia descendència. El llinatge estava en perill d'extingir-se. Llavors, don Guillem Ignasi va reaccionar de forma insòlita. Va fer hereu Guillem Coll, el fill dels seus pagesos. Només imposà 2 condicions: que estudiàs una carrera i que canviàs el llinatge pel de Cifra de Colònia. És una cosa molt rara perquè ell mateix que obligava en Guillem Coll, fill de l'amo, a canviar de llinatge i signar-se aquí Cifra de Colònia, però el molt que ell volia la continuïtat del seu llinatge, doncs és francament molt raro que no cercés un altre parent, perquè tenia parents, no? I que justament es fixés en aquest fill dels amos. I per cert, encara més curiós és que també cridava la successió a un altre fill dels amos, Antoni. Havia començat la gran transformació. Guillem Coll, fill d'amos, passava a ser Guillem Cifra de Colònia, fill adoptiu de senyors, el 5è home més ric de Pollença. A més de Colònia, també va rebre la possessió de Can Terrassa, l'hort de Son Brull, el casal del carrer Mallorca, una casa a ciutat i altres béns menors. Evidentment, per complir el testament, havia de ser un estudiant aplicat. El jove Guillem s'esmera per aconseguir bones qualificacions en l'ensenyament primari i també en el secundari, a l'Institut Balear de Ciutat, on coincidirà amb la que serà la flor i la nata de la intel·lectualitat mallorquina. Passen els anys i Guillem Cifra, abans Coll, es troba perfectament integrat i acceptat a les cases senyorials de Pollença. És ben rebut a Can Noguers de Son Marc, Can Costa i especialment a Can Espré,
on fa amistat amb la filla de la casa. Complint els desitjos del pare adoptiu, el 1869, Guillem Cifra, amb 17 anys, parteix cap a Madrid per estudiar una carrera. Fou un altre fet transcendent. L'estada a la capital de l'estat marcaria per sempre la seva vida. Ja mai més tornaria a ser el mateix. Madrid, en aquells moments, bullia d'activitat política. Eren els anys del sexenni democràtic i el 1873 va néixer la Primera República Espanyola. El progressisme, l'esperit liberal i el creusisme també es respiraven a la Universitat Central, on Guillem es va matricular per cursar dret, després d'abandonar la carrera de medicina. Des de bon començament, el jove Guillem es va sentir atret pel mestratge del catedràtic de Filosofia del Dret Francisco Giner de los Ríos, entre d'altres raons, pel seu esperit crític, l'original forma d'ensenyar i la immensa il·lusió que sempre mostrava a les classes. Un altre dels professors il·lustres, de gran influència sobre Cifra de Colònia, va ser Nicolás Salmerón, professor de metafísica i futur president de la Primera República. Tots dos, juntament amb altres personalitats del moment, serien els responsables de fer entrar de ple Guillem Cifra dins el creusisme. El creusisme va donar, des d'un punt de vista polític, un auxili important a les idees del liberalisme i, sobretot, un auxili a la implementació de les idees liberals a dins una societat que s'estava articulant en aquell moment. Guillem participa de l'ambient liberal que ofereix el Madrid del sexenni i fa amistats que seran de per vida. Entre aquestes destaca la de Manuel Cosío, amb qui compartí inquietuds polítiques i pedagògiques. Juntament amb el pianista Rei Colasso, resideix al carrer d'Espíritu Santo i després el de Pavia. Cosío i Cifra reben el mestratge creusista a la universitat, però també a l'Ateneu de Madrid, i s'amaren de l'alta cultura dels teatres capitalins. En ocasions, en aquestes sortides nocturnes, no falta un vell conegut de Guillem Cifra, Miquel Costa i Llobera, que també participa, en aquells moments, de l'ambient liberal de l'època. Els temps democràtics del Madrid del sexenni tindran curta vida. Un cop més, la reacció triomfarà. La monarquia borbònica va ser restaurada i amb ella un règim molt més conservador. Una de les primeres conseqüències serà l'expulsió dels professors creusistes de la universitat, entre ells Giner i Salmerón. Però, impulsats per Giner de los Ríos, els professors expulsats decidiren crear una institució que adoptàs els mètodes d'ensenyament més moderns, al marge dels dogmes de l'Església i amb llibertat de càtedra. Seria la Institució Libre d'Ensenyança, creada el 10 de març de 1876, la qual, després d'intentar l'ensenyament mitjà i superior, acabaria consolidant-se com una escola de primària. La Institución Libre de Enseñanza fou una escola, un centre educatiu que es va crear a Madrid l'any 1876 i que es va dedicar a educar a l'elit liberal del país. La Institució Lliure d'Ensenyament, la Institució Libre d'Ensenyança, ha de ser observada dins un context internacional. Dins un context internacional que té que veure tant en els processos de secularització com, i per tant també en els processos de debat entre integrismes, sigui catòlic o protestant. Els successors, els homes de Seile, educats a Seile, van començar a modificar Espanya cap a una línia de renovació i de regeneració. Però també s'ha de relacionar amb un moviment internacional de modernització social. I aquesta modernització social té
dues vessants importants. Una és l'aplicació de la ciència i la tecnologia a la societat i també, sobretot, s'està engegant algo que no havia existit abans, que és la intermediació de professors i alumnes que creen xarxes a tot arreu d'Europa. És de destacar que Guillem Cifra formà part del grup de fundadors en qualitat de professor auxiliar de la institució i gràcies a la seva fortuna també en va ser accionista. Durant 2 anys, el contacte amb aquells mestres i la seva moderna forma d'ensenyar resultaria cabdal per al seu futur. El 1878, Guillem Cifra abandonà Madrid, deixant enrere el seu ambient cosmopolita, així com els mestres i amics de la institució, i retornà definitivament a Pollença. El contrast no va poder ser més gran. Aquella era una societat eminentment agrària, amb un gran pes de la tradició, de l'Església catòlica i amb importants diferències de classe. Així, la majoria de la població era jornalera, sense terres pròpies, i, per tant, depenia de la feina a les possessions. Només una petita part, els amos i els grans propietaris, vivien en l'opulència. Per contra, els jornalers, a més de no saber llegir ni escriure, vorejaven la pobresa. Això no vol dir que aquell fos un món immòbil. L'agricultura s'havia mercantilitzat i el capitalisme penetrava progressivament en el camp. L'ametler, el garrover o els porcs per exportar a Barcelona eren el símbol dels nous temps. Igualment, havien augmentat els picapedrers, ja que Pollença creixia, així com els constructors de carros o els ferrers. Però els guanys d'aquella incipient modernització eren majoritàriament per als amos i senyors i en menor mesura per a un petit grup de comerciants. El domini de les classes benestants es veia reforçat per l'analfabetisme, la permanent manca de recursos d'una gran part de la població que els impedia l'estalvi i fins i tot pel sistema caciquil que va dominar la política de la restauració. En definitiva, conservar o no fer res per canviar aquella situació era consentir la misèria de les famílies de jornalers i una barrera per a l'autèntic progrés. La percepció d'aquest endarreriment i les injustícies socials que implicava va motivar Guillem Cifra a convocar a casa seva una sèrie de personalitats de Pollença amb solvència econòmica, però també amb mentalitat progressista i sensible a la precària situació de la classe treballadora. El 1 de novembre de 1879 varen respondre a la seva crida el propietari i metge Joan Albis Bennàsser, els comerciants Joan Segura, Joan Gelabert i Jaume Cortés. També Miquel Llobera, Pascolí, Josep Guiraud i Joan Albertí, així com Pere Eloi Llobera, de Canfranc, i Nicolàs de Castro, escrivent a l'Ajuntament, qui de bon començament actuaria de secretari. El motiu d'aquella primera reunió era l'exposició del projecte de Guillem Cifra, de fundar una escola que seguís els postulats modernitzadors de la Institució Lliure de Madrid. Aquesta havia de ser la millor eina que tindria Pollença en general i els treballadors en particular per progressar. El mateix Guillem era clar quan afirmava aquell dia que en vista de l'abandonament en què es troba la classe treballadora, entrellada a l'explotació que segurament efectuen sobre la seva ignorància les persones que tots coneixem, seria un gran avanç la major il·lustració de la classe treballadora, ja que deixaria de ser un autòmat que es veu abusat per la seva falta d'il·lustració. La primera gran cosa que té Guillem Cifra Colonya és que creu que en l'educació pot canviar el món.
que aquell món s'ha de clivellar d'alguna manera a partir d'aquella educació que ell impartirà. I aleshores funda la institució de Pollença. La institució lliure d'ensenyança de Pollença, a nivell ideològic i fins i tot a nivell informatiu, educatiu, va ser idèntica a la Institució Libre d'Ensenyança de Madrid. El que passa és que Guillem Cifra de Colònia va aplicar una pedagogia per l'alta burgesia en el nin del poble d'aquí. Quasi de forma paral·lela a l'escola, els mateixos protagonistes decidiren crear una caixa d'estalvis escolar. El primer objectiu era inculcar la importància de l'estalvi entre l'alumnat, però també eliminar la dependència dels usurers que tenien molts de petits propietaris. El gener de 1880 va començar a funcionar la primera caixa d'estalvis de Mallorca. L'any següent ja s'admetien imposicions sense necessitat de ser alumne i es va formar una junta directiva presidida per Joan Albis, mentre que Nicolás de Castro era el caixer i Guillem Cifra el director. Va haver un moment, més o manco quan en Cifra de Colònia ho aplica aquí, que estava molt de moda a Europa, lo d'aquestes escoles ensenyessin a estalviar als nens. S'estalvi, s'ajuda en crèdits als treballadors. Tot això forma part d'aquest model que se trataria de tenir a les persones i als treballadors amb unes condicions de vida dignes, de forma que no se donés cap esclafit revolucionari. Vull dir, ensenyar a racionalitzar en el nen el seu propi dobbers i els valors de l'estalvi. És de destacar que en aquests primers anys, tant l'escola com la caixa tenien la seu a la casa senyorial del propi Guillem Cifra. Els primers mestres són els fundadors de la institució, especialment Cifra de Colònia, Nicolás de Castro, Jaume Cortés i Joan Albis. Tanta fou l'excel·lència d'aquella iniciativa que l'inspector escolar Josep Maria Bàrcia va fer constar en acte el caràcter positiu de la nova experiència pedagògica. Per la seva banda, la caixa es veu avalada per una utilització cada cop major dels menestrals i pagesos. Es pot afirmar que les dues institucions varen gaudir d'una considerable acceptació entre els pollencins. L'èxit inicial impulsà des del 1881 la construcció d'un nou edifici seguint les directrius que marcava la pedagogia institucionista. La nova escola havia d'incorporar tots els coneixements acumulats en la matèria per Guillem Cifra a Madrid i en els nombrosos viatges pedagògics arreu d'Europa. Per aconseguir aquesta proesa, fou necessari el treball desinteressat de molts de simpatitzants i la posada en circulació d'accions que foren adquirides per un cercle cada cop més ampli de col·laboradors. Fins i tot el propi Estat hi va contribuir econòmicament, al contrari que l'Ajuntament, que no va donar ni una sola pesseta de subvenció. El curs 1883-84 es va inaugurar el modern edifici escolar a la zona de Can Bac. Destacaven les aules àmplies, dotades de grans finestrals que les omplien de llum i d'aire pur. El mobiliari era expressament dissenyat per afavorir l'aprenentatge. No li faltava tampoc un gran pati per a esbarjo o gimnàstica i altres sales per a la biblioteca, la consergeria o la caixa. Fins i tot el propi Manuel Cosío, quan visità Pollença la primavera de 1885, no va poder més que exclamar, en veure el modern edifici, «Esto es Europa». Bé, el nou edifici que va construir Guillem Cifra és una peça clau i molt significativa del seu projecte pedagògic. S'ha de tenir en compte
que en molts de casos els edificis que se feien servir en aquesta època eren edificis de congregacions religioses que els havien abandonat o edificis públics que no havien estat fets per aquella finalitat, i el fet que poguessin tenir una àmplia ventilació, llum suficient, camps de joc, inclús espais per crear horts escolars, tot això era fonamental per a aquesta nova pedagogia que volien aplicar els institucionistes, una pedagogia que tingués en compte el nen, que tingués en compte l'exercici físic, que tingués en compte el sortir de les quatre parets de l'escola. Són els anys de més èxit de l'escola. Les classes nocturnes d'adults dels primers moments ja s'han ampliat a les infantils de dia. Quasi 200 alumnes assisteixen a la institució de Colònia. En ella descobreixen una nova forma d'aprendre a llegir i escriure, però també geografia, aritmètica, història, higiene, esport, sense càstigs, de forma inductiva i pràctica. I el més nou encara, nins i nines són educats conjuntament per primer cop a Mallorca. L'alumne és el veritable centre d'aquell projecte. Guillem Cifra pot restar veritablement orgullós del que ha aconseguit fins aleshores. Això no vol dir que hagi perdut les ànsies d'aprendre. De fet, continua en contacte amb els mestres i amics de l'Institució Lliure de Madrid i amb ells intercanvia opinions i realitza viatges formatius a les principals capitals europees. Aquí va educar a un poble amb unes experiències que eren totalment novedoses a l'època, no sols a Espanya, sinó a Europa, quan la gent de la illa de Madrid anava als congressos i tot això, causaven realment un gran impacte per les seves idees, i totes aquestes idees i pràctiques pedagògiques que es desenvolupaven a Madrid, ell les va aplicar aquí. Tot aquest bagatge teòric i pràctic acumulat és aplicat sense descans a l'escola de Pollença. Un dels nous mètodes consistirà en la pràctica d'excursions cada dijous i diumenge. El contacte amb la natura i el paisatge local era entès com una font inexhaurible de coneixement. I, a més, era beneficiós per a la salut, perquè implicava exercici físic molt valorat pels institucionistes. No cal dir que l'ensenyament practicat a Colònia contrastava amb el que s'impartia dins les obscures aules de la resta d'escoles de Mallorca. I aleshores qualsevol espai es pot convertir en espai educatiu. És a dir, pot ser la muntanya, pot ser una vall, pot ser la vorera de la mà, és a dir, qualsevol lloc pot esdevenir un lloc educatiu. I aleshores aquesta idea de l'excursió pedagògica, diríem, no? Sí, jo crec que hi havia una diferència radical entre l'ensenyament que proposava en Guillem Cifra i el que se donava en aquell moment a la majoria d'escoles. És a dir, la majoria d'escoles era un ensenyament memorístic, basat en els llibres escolars, basat en la repetició, on el nen no jugava cap paper i pràcticament ni se movia, asseguts a les cadires, en els bancs, sense cap tipus d'activitat externa a lo que era la sala de classe, repetint i memoritzant els coneixements, amb una disciplina que moltes vegades incloïa els càstigs físics, sense cap tipus d'elements motivacionals que l'estimulessin a l'estudi, i en canvi la pedagogia de Guillem Cifra era absolutament el contrari. Una de les coses que me'n record és que me contava mon pare que una vegada anaren a passejar, perquè don Guillem feia les classes en el carrer, moltes vegades, o en el camp, i que passaven per el carrer i va veure un puesto que tenien una llavieta amb una cadernera tancada allà de dins. I don Guillem, sense dir res, se va aturar i va dir a l'amo si li volia vendre aquella cadernera. I l'amo li va dir que no tenia interès en vendre-la, però, clar, a don Guillem no li va poder dir que no, aquell homenet, i li va vendre la cadernera per 5 cèntims o el que fos en aquells moments. I don Guillem, davant tots units, va obrir la llavi i la va mullar, i els va fer un sermonet explicant que els animals no poden estar tancats en puestos petits a posta l'havia mullat. Mira si ho eren bons,
que no només feien bé en els amos, sinó que inclús i tot se recordaven dels ocellets. Guillem Cifra era conscient que per millorar substancialment la societat rural no bastava amb l'educació, sinó que aquesta s'havia de completar amb el compromís polític. Per això era un republicà convençut, seguidor precisament de Nicolás Salmerón, fundador del Partit Republicà Centralista. Es tractava d'una opció reformista que acceptava el capitalisme, però que, a diferència dels dos partits dinàstics que es tornaven en el poder, volia fer efectiva la democràcia, eliminant el caciquisme i separant l'Església de l'Estat. La política, igual que l'educació, havia de servir, sense posar en dubte el dret a la propietat, per millorar la situació de les classes més desvalgudes. No deixava de ser un reformisme moderat en comparació amb el que havia estat el republicanisme durant el sexenni, fins i tot anticlerical, o el que seria el socialisme. No debades, Guillem Cifra va refundar el partit a Pollença, donant entrada a una sèrie de senyors vinculats amb el progressisme local, com Pere Eloi de Canfranc o el mateix Joan Albis. Gairebé tots els claus institucionistes arreu de l'Estat varen ser partidaris d'en Nicolás Salmerón, sobretot perquè compartien una idea d'Estat i compartien una idea d'Espanya que no implicava la fragmentació territorial com en el cas d'en Pi i Margall. Com a tota Mallorca, Antoni Maura era un dels grans dominadors de la política local. En aquells moments, el representant de Maura a Pollença i cap del Partit Liberal era Ramon Martorell Sionat. El seu rival era Jaume Ignasi Martorell, de Can Gat, aleshores dels conservadors. Els respectius partits es repartiren el poder, seguint el torn pactat a Madrid i no la voluntat del poble. I tot i que els enfrontaments entre els dos Martorells feren època, les diferències ideològiques entre ambdós eren mínimes. La política s'utilitzava bàsicament per afavorir els amics i aprofitar-se dels rivals. A la pràctica, el conjunt de la població era deixat de banda davant els interessos partidistes. Per aquest motiu, no hi ha dubte que l'entrada com a regidors de l'oposició republicana de Guillem Cifra, Pere Eloi i Joan Andreu Burguera al gener de 1885 i uns anys després de Joan Albis, va suposar una alenada d'aire fresc a l'Ajuntament. Una de les primeres preocupacions de Guillem Cifra com a polític fou evitar els abusos de poder. Per exemple, protestar contra l'autoritarisme del Batlle durant la revolta contra la capella protestant del carrer de les Barques, el 1886. També va defensar l'escola pública, tot i que en regentàs una de privada, i fou un ferm partidari de la secularització de la societat. Així, es va negar quan determinats veïns volien tornar a col·locar la creu dels fiters. Guillem Cifra no s'oposava a la religió, però creia que aquesta s'havia de reservar per a la intimitat o l'interior dels temples, sense ocupar espais públics. No s'ha de confondre aquesta actitud secularitzadora amb l'anticlericalisme. És més, era un ferm partidari de protegir els béns municipals, encara que fossin religiosos, com en el cas del Puig de Pollença. Els republicans també col·laboraren amb les festes patronals, i recordem que Nicolás de Castro fou l'autor de l'Alborada. Tanmateix, els interessos locals se subordinaren a la idea d'una Espanya liberal i moderna. Per exemple, defensaren l'espanyolitat de Cuba durant la insurrecció del 1898. Ara bé, un cop perduda l'illa i repatriats els soldats, foren pràcticament els únics que es preocuparen per posar remei a les malalties i la misèria que patien la majoria d'ells. Per si tot això fos poc, el dèficit de la hisenda estatal i municipal es feia recaure sobre les espatlles dels jornalers i petits propietaris per culpa dels injustos i abusius impostos, al marge d'uns comptes municipals
poc clars, tal com va denunciar un pic i un altre Guillem Cifra a la sala de plens. Tanmateix, tot i alguns avanços i èxits, com l'impuls al telègraf o una major cura en la contractació de personal i en la burocràcia municipal, quasi res no va poder fer davant el sistema polític imperant. En algunes ocasions, la impotència per no poder superar la injustícia política el va fer perdre la compostura i arribar a abandonar la sala de sessions. El 1904 finalitzà la segona i darrera etapa de regidor, igual com havia finalitzat la primera 14 anys abans, decebut, profundament decebut. Guillem Cifra va tenir un enemic igual o més potent que els polítics dinàstics, l'Església Catòlica. Tot i el caràcter conciliador de Lleó XIII, l'Església del darrer terç del segle XIX i principis del XX era manifesta i fins i tot radicalment antiliberal i antimoderna. Aquesta afirmació encara és més vàlida per a l'Església mallorquina, fortament vinculada amb l'integrisme i el carlisme. El bisbe Jacint Maria Cervera era un clar exemple del tipus de catolicisme ultramuntà que dominava els ambients eclesials illencs. Resulta una mica difícil de parlar o de jutjar la situació de l'Església a finals del segle XIX, principi del segle XX, perquè hi ha hagut un esdeveniment eclesial molt important que ha estat el Concili Vaticà II. La restauració borbònica de 1875 farà que l'Església d'alguna manera intentarà recuperar diguem-ne des del punt de vista institucional un poder que d'alguna manera havia mantingut respecte a lo que era la realitat social de Mallorca, que, vulguem o no, majoritàriament és una societat que encara no ha despertat a la modernitat. Com era d'esperar, el clergat pollencí no acceptà l'obra que va engegar Guillem Cifra de Colonya. La croada la va encapçalar l'ecònom Joan Cifra Cosset. En un primer moment, l'atac es materialitzà en la creació d'institucions catòliques de contrapès a Pollença, a càrrec del clergat, amb el clar objectiu de sostreure alumnes a la institució de Colonya. Així, es reforçà l'escola nocturna de Monticion, es creà la Congregació de Mares Cristianes el 1881 i l'any següent la Congregació Mariana. Al mateix temps, no faltaren les acusacions contra l'escola des de la trona. No cal dir que totes aquestes iniciatives gaudiren d'un gran èxit, gràcies al pes que encara tenia el catolicisme en la societat rural i el suport de bona part de les classes benestants del poble. Però des de ciutat, l'ofensiva contra la institució d'ensenyament de Guillem Cifra serà molt més directa i difamant. En aquest sentit, destacarà l'acció de Miquel Maura Montaner, autèntic impulsor d'una campanya de desprestigi en el periòdic integrista El Àncora. En les seves pàgines es podrà llegir, l'octubre de 1885, que visto que la institución de enseñanza de Pollença no es católica, sino disidente y anticatólica, y resulta que, por lo mismo, ningún católico puede, sin faltar a sus más sagrados deberes, enviar a ella sus hijos. No és estrany que el nombre d'alumnes començàs a minvar a partir d'aquesta data i que els primers col·laboradors es donassin de baixa. Però l'escola i la caixa continuaren obertes. No contents amb aquesta situació, el prelat de Mallorca reactivà els seus esforços
per acabar definitivament en l'obra de Colònia i amb l'escola protestant, encara que no tinguessin res a veure l'una amb l'altra. Per això, el 8 de març de 1893 va enviar una santa missió a Pollença, amb l'objectiu de recristianitzar la població. Durant 15 dies, els missioners jesuïtes explicaren els misteris, organitzaren exercicis espirituals, sermonejaren la població, recordant les seves arrels catòliques, i la preveniren dels errors racionalistes, laics i també del protestantisme. Antes creia que la veritat, la fe, l'havia d'imposar cop d'espasa. Ara avui l'Església continua pensant el mateix, que ha de proposar la fe, que ha de predicar l'Evangeli, el que no ho ha de fer cop d'espasa. Ho ha de fer per convenciment. El més particular del cas de Pollença és el component extraordinari que tindran algunes accions concretes que s'executaran per ordre del bisbe Jacint Maria Cervera a Pollença. Allò que se va és a qüestionar el component socialitzador del protestantisme. A darrere hi ha un atac ferotge a tots aquells components socialitzadors alternatius. Guillem Cifra de Colònia. La Santa Missió va donar forces al clergat pollencí perquè reactivés la lluita contra les institucions engegades per Guillem Cifra. Aquest fet es va concretar en la creació del Banc Agrícola de Pollença, amb un clar objectiu de contrarrestar la Caixa de Colònia. L'impulsor fou un altre cop Joan Cifra, ara ja ex-ecònom, però el capital fou aportat per grans propietaris externs amb terres a Pollença. A partir de Rerum Novarum de 1891, quan hi ha un primers intents a la Mallorca, diguem-ne, un poc desenvolupada, que és la creació de caixes agrícoles promogudes des de l'Església en el suport d'unes determinades xarxes, generalment de base carlista o tradicionalista, de grans propietàries. No hi ha dubte que el conjunt d'aquestes actuacions, més la crisi econòmica que patia Pollença, expliquen per què l'escola va estar a punt de tancar durant els anys 90 del segle XIX. Guillem Cifra tenia motius de sobra per estar preocupat. No tot foren decepcions a finals de la dècada dels 80. Els viatges formatius al continent havien donat un altre fruit. Guillem Cifra va crear una nova família gràcies al casament amb l'alemanya Clara Hammerl a finals de 1889. L'any següent, el matrimoni ja residia a la casa del carrer Mallorca. Com era d'esperar, Clara va ser ben rebuda pels col·laboradors més íntims de Guillem Cifra. Al contrari, per una gran part de la pagesia de Pollença, o fins i tot per la pròpia mare de Guillem, Clara era una prussiana de costums estranys, de caràcter auster i, per afegitó, de religió protestant. Si això se suma al trasllat des d'una ciutat cosmopolita com era Berlín o un poble de la ruralia mallorquina i un primer embaràs problemàtic, entendrem que els primers anys de Clara Hammerl a Pollença fossin difícils. Només la seva forta personalitat i l'estimació que sentia per Guillem i per la seva obra li feren superar tots els entrebancs. Al setembre de 1891 naixia la primera filla, Antònia. La seguirien Emma i uns anys més tard, al setembre de 1900, Guillem. Per escàndol dels beatos de Pollença, cap d'ells va ser batiat. El cert és que Clara Hammerl prest es convertirà en un puntal per a rellançar l'activitat de l'obra de Colònia. Es comporta com un mestre més de la institució i l'escola reprèn el vol, tot i que ja mai més assolirà l'esplendor dels primers anys.
Guillem Cifra assaja noves propostes educatives, com un petit internat, les classes d'idiomes o les colònies escolars. La opinión de mi abuela, Clara Hamel, quedó en mi mente infantil, porque yo era un chico de 10 años, 9 años, de una mujer de un carácter fuerte. Era de principios, como podríamos decir, netamente definidos, ¿no? Principios de rectitud, de cumplimiento de la palabra, que decía, vale más un apretón de manos que un documento firmado. Un cop més, tota aquesta intensa activitat no sembla suficient per complir els objectius de Guillem Cifra de Colònia. Així, el 1886, crearà la primera societat de socors mutus per ajudar els treballadors en moments de malaltia. Anys més tard, a començaments del segle XX, fundarà una cooperativa de productors de poca durada. Tot el contrari que la Caixa d'Estalvis, que pràcticament des de la seva creació no s'aturarà de créixer. No debades, en els primers anys del segle XX va arribar al màxim d'acceptació. El 1906, el nombre d'impositors s'apropava al milenar. No hi ha dubte que ja era la institució de Colònia que gaudia de més èxit. L'herència material de Guillem Cifra començava a ser visible. Llavors, quan semblava que l'obra de Colònia superava els grans entrebancs, el nou segle portà noves i terribles desgràcies a Guillem Cifra. El 29 de gener de 1900 moria la seva filla Emma, de 5 anys. Guillem no ho superaria mai i es va agreujar el seu estat depressiu, ja manifestat amb anterioritat. Les desgràcies no arribaren soles. Poc temps després se suïcidava un vell amic de ciutat, sense poder retornar-li el préstec de 50.000 pessetes que anys enrere li havia fet Guillem Cifra. Era la fallida econòmica. No va tenir més remei que vendre totes les propietats, excepte Colònia, per fer front al deute. Fins i tot el seu company a la Caixa, a l'escola i al Partit Republicà, Joan Albis, el va abandonar, segurament per motius polítics. L'angoixa i la tristor augmentaven per moments. Veritablement, a Guillem no li falta el suport de la família i d'altres col·laboradors, però ja no pot viure més a la casa del carrer Mallorca. Els records són massa dolorosos i Clara creu que l'aire del casc urbà de Pollença és insà. Per aquest motiu, ven el gran casal a Ramon Picó i amb els guanys construirà la casa nova de la possessió de Colònia. L'aire pur del camp, lluny del poble murmurador,
i el nou espai arquitectònic l'han d'ajudar a refer la vida. Però la depressió continua. Els mals no es curen. Cal anar més enfora encara. Cal viatjar una vegada més al continent, a Europa. El lloc elegit és la ciutat francesa de Lió. Prop del riu Roine, Guillem Cifra pretén recuperar el que ha perdut a Pollença. A la ciutat francesa s'hostatjarà al cèntric carrer Victor Hugo, número 46. Malauradament, tot ja era inútil. Desesperat, havent ingerit verí, es llançà el 29 de maig de 1908 a les aigües del Roine. Després d'una agonia espantosa, moria el 4 de juny a l'Hospital Hôtel-Dieu. Uns dies més tard, era enterrat en una tomba municipal, lluny de casa seva. Només el periodista Francisco Flórez, el pedagog Rufino Blanco i l'amic de sempre, Manuel Cosío, foren presents en l'enterrament i feren costat Clara Hamel, qui també va voler dir el darrer adeu al seu marit. La notícia de la mort de Guillem Cifra va consternar el món de la cultura de Mallorca i bona part dels pollancins, com ho testimonien els diaris de ciutat. També se'n feren ressò els seus amics de la institució madrilenya. L'article necrològic de Cosío, publicat al seu bolletí, n'és la demostració més fefaent. En la intimitat, el propi Costa i Llobera va retre tribut al vell amic, a pesar de la distància ideològica que els separava. Una altra cosa va ser la classe política de Pollença, que, un cop més, quedà per sota de les expectatives i no li dedicà ni un trist recordatori oficial. Fins i tot, els beatos aprofitaren la vinentesa per incrementar la pressió contra l'obra de Colònia. Tanmateix, aquesta no va finir. Clara Hamel es posà al capdavant de la família i de les institucions que creà el seu espòs. Tant és així que aconseguí que l'escola continués amb la mateixa pedagogia mantinguda fins aleshores i es convertí en la primera directora d'una institució financera a Espanya. És clar que això no ho va fer sola. Rafael Cortés continuà com a subdirector i després director de la Caixa. Ell fou un dels responsables de la seva continuada marxa ascendent. Persones més modestes també seguiren col·laborant amb la mesura de les seves forces. Cas de Rafael Colom, Llorenç Marc, Joan Vilanova o el fotògraf Guillem Bastard. Jo crec que eren 7 o 8 homes, si en aquell moment no me'n recordo tots, que me perdonin, però no eren molt més, perquè varen ser anys molt durs de principi. Ho varen passar molt malament. Jo crec que una cosa que va ajudar a perdurar un nom de Don Guillem va ser que Colònia tampoc no s'enfonsés, sinó que continués fins al dia d'avui. I mai se'ls ha fet a aquestes persones, tret jo, el que és que els ha tocat amb aquesta cosa. De totes formes, el reconeixement oficial no arribà fins al 1931. Llavors, la Nova Democràcia li va dedicar un carrer. I, també dins la Segona República, Guillem Cifra de Colònia, abans Coll,
gaudiria del primer homenatge oficial. Era el 23 d'abril de 1935, en el pati de la seva estimada escola. Allà es descobrí un bust en honor seu i s'escoltaren discursos de diverses personalitats. Durant el franquisme, un altre cop s'imposà el silenci oficial. Les autoritats volien silenciar per sempre la gran obra altruista i filantròpica de Guillem Cifra de Colònia. Perquè durant el temps del moviment va passar molt malament. Tenen en compte si no hi hagués hagut aquests homes un poc caparruts, de qualificar així, però en benefici de l'entitat, i també un grup bastant gros de famílies que sempre van confiar en Colònia. Fou necessari el restabliment de la democràcia per a recuperar la seva figura. És a dir, per a valorar aquell home que havia pogut gaudir d'una vida de senyor i ho havia donat tot pels treballadors, que podent viure a una metròpoli s'havia sacrificat per a modernitzar una part de la ruralia de Mallorca, Pollença, que podent explotar i dominar els altres, havia lluitat contra els poderosos i contra les injustícies, que podent ser un home respectat per l'Església, havia lluitat contra la tradició per a fer progressar el poble, que podent viure de rendes, va treballar incansablement fins i tot quan les forces li varen fallar. És un exemple absolutament increïble de coherència ideològica i de vida. Jo veig Guillem Cifra de Colònia com una de les poques alternatives que hi ha en una societat molt asfixiant. Molt de principis pedagògics que en Guillem Cifra va tenir a la punta dels dits i que els va manejar en les seves mans i que els va posar en marxa, que avui en dia encara no han arribat plenament a les nostres escoles. De vegades s'hi deuen miquies. Aquesta gent sempre mos deien, són molt bona gent, eren de Colònia. Sabeu que entre tots ells tenien com un lligament, com si haguessin estat deixebles, clar, ho havien estat, de Don Guillem. El gran públic no coneixia aquesta obra, perquè va passar una cosa. Van passar uns anys que la seva obra va estar tapada amb tot el que van poder. Aquests anys que hi ha hagut la democràcia i tot això, s'ha sabut, o han sabut tots més de la seva obra que no que sabíem abans, perquè s'ha despert això. Un pare i tots els seus germans, que eren 6, tots anaren a escola a Colònia, que a Don Guillem. Quan parlaven de Don Guillem, per ells era un sant. O sigui, el veneraven més que un sant de l'Església. El que els havia ensenyat Don Guillem era moneda de ley. La imagen de mi abuelo Guillermo Cifre de Colònia fue en mi casa, como quien dice, un altar, porque era un ejemplo que había quedado impreso y en forma imperdurable en la memoria de la familia. Su bondad, su falta de interés por los bienes materiales y su ferviente deseo de inculcar la enseñanza en la niñez. Era un home que actuava tal com pensava i pensava com actuava. En definitiva, Guillem Cifra de Colònia, abans Coll, en comptes de ser un caçador, va alliberar els ocells.